Ara sí que ens n'anem de ple a la comunicació, que és doncs, molt important. Comunicació no verbal. No verbal. Parlem amb la Teresa Baró. Què tal? Molt bon dia. La saludem a aquesta hora. Molt bon dia. Com esteu? Bon dia, Teresa. Molt bé. Doncs explica'ns això, no? La comunicació no verbal. Què s'amaga darrere d'aquesta anàlisi? Mira, hi ha tant per veure en la comunicació no verbal. Primer de tot, l'ús del temps també és comunicació no verbal, l'arribar tard, arribar d'hora, quant temps trigues a contestar un correu, per exemple, l'espai, com ocupem l'espai, on ens situem en una sala, la nostra pròpia presència, el físic, la indumentària, la gesticulació, la cara, les olors, el tacte, el contacte físic. Imagineu quantes coses hi ha. Mare de Déu, quantes coses per analitzar. Sí, no, I a més, sol passar tot simultàniament, cosa que fa també que sigui més difícil analitzar-ho per part d'algú extern i també controlar-ho conscientment. Jo, Teresa, abans de començar amb l'entrevista, et voldria demanar un favor, i és que avui, no sé si saps que ha sortit a la revista Lectures la portada del... se m'ha anat ara el nom. Bertín Osborne, que anunciava que seria pare. I abans, a la secció del cor, analitzàvem una mica la posició de la foto de portada. No sé si després ens pots analitzar una miqueta, ajudar-nos a analitzar una miqueta aquestes posicions que estava Bertín Osborne i la seva dona. Et sembla? I tant. Després, no sé si els companys la poden preparar, però abans seguim parlant sobre aquesta comunicació no verbal. Molts factors, com ens explicaves, no, Elena? Sí. Quins, per exemple, en quins gestos serien els que mai hauríem d'aplicar? És difícil, perquè sempre depèn del context, del teu objectiu. Però mira, normalment no som agradables, no som atractius quan tenim por, quan estem nerviosos, quan estem tensos o quan tenim agressivitat. I, per tant, tots els gestos que reflecteixin això no ens seran favorables per una relació tranquil·la i de qualitat. N'hi ha uns que a nivell, per exemple, professional, no són gens adequats, que són aquests que en diem, tenen un nom, adaptadors, i que són de tocar-se, saps? Quan estem nerviosos i comencem amb els cabells, o la recada, o ens rasquem, o ens posem bé la corbata... Tot això que indica aquesta incomoditat i aquesta tensió no serà mai una visió agradable per la persona que tenim al davant, a part que delata aquesta inquietud que tenim. Aquests serien els primers a veure. Molt bé. Llavors, nosaltres mateixos podem arribar en el moment a notar que estem fent alguna cosa que després algun expert com tu pot analitzar de forma en contra nostra, diguéssim? Una persona pot arribar a controlar això? Sí, sobretot si ho coneixes i estàs entrenat. Clar, el nivell de consciència sobre la comunicació no verbal pot augmentar. De fet, la nostra comunicació és la part més inconscient i la que està més connectada directament amb les emocions. Això vol dir que, clar, davant de, per exemple, una notícia que t'acaben de donar, un comentari que t'han fet, tu reacciones d'una manera impulsiva, automàtica, i així és més difícil controlar aquests gestos o aquesta actitud. Ara bé, si jo ho puc preparar, per exemple, he d'anar a una reunió, he d'anar a una entrevista de feina, tinc una cita amb algú que m'agrada, he d'anar a sopar amb algú i el vull seduir, això jo ho puc pensar, preparar i fins i tot planificar. I, a més, ser conscient del que faig. Clar. Per la teva professió, per exemple, et conviden a una festa. Per defecte de professió, analitzes les persones? I pots dir, i pots intuir com pot ser una persona o no? La primera cosa és dir que, perquè és clar, si ara dic que sí, llavors tothom tindrà por de trobar-se. Tindrà por de trobar-te. Sí, no. La veritat és que tinc com dos modes, no? Allò de on-off, doncs és això. És quan estic treballant, allà sí que em concentro i, a més, tampoc us penseu que és tan fàcil és una qüestió de llegir el pensament de la gent, no? Però quan estic treballant sí que estic analitzant i, en canvi, em relaxo molt quan estic amb amics, amb família, o estic gaudint d'aquell esdeveniment o d'aquella festa. Però sí que és cert que, home, hi ha coses que és inevitable, que
que t'arribin, no? Encara que no t'esforcis, hi ha uns senyals que les persones emeten i que t'arriben i veus coses. Sí, veus les relacions entre les persones, per exemple, detectes com està aquella persona d'estat d'ànim, d'actitud, si està nerviosa o no, tot això es detecta. Per exemple, tu no sé si vas veure el debat dels polítics. Sí, sí, sí. Vas veure algun gest que diguessis, ui, d'alguna sí, part? Sí, sí. Mira, precisament Feijóo estava molt tens, més aviat feia cara de preocupat, especialment en la primera part, va començar molt rígid i a més tenia la boca seca, com ho sabem, perquè es anava de tant en tant traient la llengua i es passava la llengua pels llavis, i això és un símptoma de boca seca, i la boca seca és símptoma de tensió. Que bo, clar. Teresa, aquest és l'anàlisi dels polítics al debat de Tres Media de l'altre dia, però volem que ens analitzis aquesta portada, que és la portada de la setmana. Aquesta posició de Bertín Osborne amb la seva dona, la veiem aquí en pantalla. Veiem que la seva dona es recolza amb Bertín Osborne. Això què ens vol dir? Mira, tu què veus aquí, com a experta? Sí, sí, sí. Jo crec que està molt estudiada aquesta fotografia. Se li vol donar rellevància amb ella perquè està més alta, està en una posició més alta, però en realitat qui fa de base i de pilar és ell. Clar. Ell és el pilar de la relació. Per tant... més madur, és més gran, sí. I, a part, els colors, per exemple, amb què juguen també són interessants. El color rosa viu que s'ha posat ell, que l'enjoveneix, perquè, clar, hi ha molta diferència d'edat. I després hi ha un altre gest important, que és el braç d'Albertín. Aquest colze cap enfora, sempre que ampliem volum amb el cos, i una de les maneres és estendre els braços cap enfora, estem mostrant més poder, tenim més presència. Clar. Per tant, hi ha una barreja de ser el suport d'ella, però al mateix temps de dir, però jo sóc aquí, sóc visible, sóc aquí, encara sóc jove, tinc força... Clar, per tant, l'important de la fotografia podríem dir que és Bertín Osborne. Us he perdut el so ara. Ens escoltes? Ara. Sí, que ara. Deia que l'important, de forma de resum, d'aquesta imatge seria Bertín Osborne? És el missatge que ens vol llançar? No, hi ha un cert equilibri, però ell ha de transmetre que... Clar, que és ell el que mana. Diu. Clar, Bertín serà padre a los 69, doncs dir, encara sóc aquí, clar. Encara estic actiu, encara sóc un seductor, a més. Tinc 69, però estic molt bé, no? Sí. Teresa, podem trobar molts temes teus en els 7 llibres que has escrit? I, a més, fas formació de cursos. Sí. Qualsevol persona es pot formar? Qualsevol persona es I pot tant, apuntar? Sí, ho fem tant per empreses com per particulars i ho fem tot online, per tant, poden connectar-se des de qualsevol lloc, és molt pràctic. Clar, fem de parlar en públic, en fem un d'específic per dones que vulguin pujar en la seva empresa o que vulguin emprendre, per dones que vulguin trencar el sostre de vidre, el famós sostre de vidre. Uh-huh. Aquests llibres que veiem en pantalla són justament per aquest tema també, Imparables, comunicació per dones professionals en tots els àmbits. I els d'intel·ligència no verbal o la gran guia del lenguatge no verbal, que són sobre aquests temes de com conèixer millor el significat dels gestos, les posicions del cos, però també els moviments en general, tot el que estàvem comentant ara. Meravellós. Doncs ens quedem amb aquests llibres. Ens quedem amb aquestes lectures per l'estiu. I tant, molt interessants. I podreu observar, a més. Gràcies per convidar-me. Gràcies, Teresa Baró, per estar amb nosaltres. Ha estat un plaer.